Menorca com a via diferencial o element distintiu en el conjunt de l'arxipèlag destaca per unes millors taxes de promoció tant a la primària com a la secundària, el que seria ESO com l'etapa de batxillerat. Amb això se nota un element distintiu en taxes superiors en tots aquests nivells educatius comparativament en la mitjana de Balears i en les altres dues illes. També en quant a presència d'alumnat estranger, que a Balears és un element distintiu perquè és la comunitat autònoma que té més presència d'alumnat estranger, el cas de Menorca el té una mica menor.